Benji, Max. Bonjour, com esteu? Bueno, com heu vist en el títol d'aquest vídeo, estem a París, que acabem d'aterritzar. Estem a l'aeroport anant a buscar el tren. Hem dinat a l'avió, són les 12:40, 50, por ahí va. Ah, per cert, que estic gravant amb la GoPro perquè el meu pare li ha tret tots els vídeos que tenia, llavors ja tinc espai, així que m'ha fet il·lusió gravar amb la GoPro perquè si no estaríem al mòbil sense bateria quasi tot el dia per gravar tota l'estona i perquè em feia més il·lusió. Què, m'has explicat alguna cosa, no? O no vols? No. Ah, guai. Ara anirem en metro fins al centre de París, suposo. Que crec... Ah, en tren. I és que no sé si anirem a l'apartament o si anirem directament a un tour que tenim per les 3 i pico de la tarda, no sé. Però que anem cap al centre. El amor està en París. Hem agafat un segon tren que ens ha portat més o menys on està l'apartament. Ahí està la càmera. I res, superbonic. Mireu, ja hi ha arbres de Nadal. Encara no entra la decoració. Encara que jo crec que no hi haurà llums per la nit. Que triste. Max! Està bo? Ah, ja ho vull provar. Ja hem anat a l'apartament, és molt xulo, després us faré tour, vale? A mi m'agrada molt, és petitó, però molt mono. I ara estem anant a del tour, que és en el barri latino, vale? I que el tenim a 3 quilòmetres, per tant hem de caminar una mica. Just estem passant per sobre del Sena, allà hi ha un caminet i jo crec que per aquí podríem entrenar. Ara estem fent el tour pel barri, com us he dit. M'estic congelant, o sigui, on tinc més fred és a les cames, perquè no m'he posat la tèrmica, vale? I vaig amb els texans només. Llavors, el texà per dins el tinc congelat, és que m'estic congelant. I les mans, les puntes una mica, les tinc una mica fredes, però bueno, les poso a la butxaca i ja està. I la meva tieta m'ha deixat com un escalfador molt raro per les mans i l'haig de carregar i llavors demà el portaré 100% pel carrer perquè és que tinc un fred i com em surt un sabanyon una altra vegada em moro perquè com és un sabanyon és com que se t'infla el dit i a mi m'ha passat ja 2 vegades i ho passo fatal. Acabem d'estar a la Notre Dame, que hem estat allà una estona. Max! És que no puc fer res, és que... Ai, para! Mentre estic congelant, és que de veritat. Bueno, això que acabem d'entrar a Notre Dame, molt superbonica. No he gravat molt, és que crec que no he gravat res, només un vídeo, no sé, però no he gravat quasi res. Demà anirem a fer un tour a la Torre Eiffel i als Campos Elíseos, crec que es diuen així. I per la tarda, crec que a les 4 i pico, tenim les entrades per pujar a la Torre Eiffel. Com era? Cozzarella, mozzarella, schibiriqui, cocoroll... Com era? Mozzarella, mozzarella, esquiviti, cucurella. Bon dia, París! Avui, dia 2 a París, anirem a veure la Torre Eiffel, com us vaig dir ahir. Ara agafarem el metro per anar al tour i després per la tarda, no sé si a les 4 i pico, o no es veu gaire, però avui ha plogut, avui portem els paraigües, perquè bueno, jo crec que ahir va fer més bon temps pel matí, que hi havia una mica de sol, però avui jo crec que ni el veurem. El que estava dient, anirem a veure la Torre Eiffel i ja està, no sé si veurem algú més. Ah, sí, com es diu, els Camps Elíseus també ho veurem amb el tour. En teoria volíem anar caminant fins a la Torre Eiffel, però és 1 hora i mitja o alguna cosa així de camí. I el Max doncs, no aguantarà perquè a sobre després hem de pujar les escales de la Torre Eiffel, que no sé quantes eren, no ho recordo del tot, però en total són com 600 i pico, però com està tancada la tercera part de la Torre Eiffel, doncs no posarem tantes. Espera. Estaba representando la Torre Eiffel. Ah, la Mona Lisa. Ah, el Louvre.
Opinions sobre la Torre Eiffel, opinions sobre la Torre Eiffel sobre l'Arc de Triomf. Oh yeah, és superbonic. La crema molt. Crema. Vale, volia anar a la botiga de Louis Vuitton perquè, no sé si ho heu vist per TikToks o per vídeos, jo què sé, és com una maleta, una motxilla, no sé com dir-ho, però mireu, està allà. Volia anar a veure perquè la vaig veure un munt de llocs i jo, joder, vull veure-la. Doncs està allà. A veure si després ens apropem, perquè em fa molta il·lusió. Dato curioso, que yo no lo sabía, por eso vosotros sí que ho sabíeu, però jo, bueno, como a veces soy un poco empanada, no me entero. Això de Louis Vuitton és com una façana, vale? Perquè estan dins això, estan fent una cosa que encara no han confirmat ni res, o sigui, no han dit què hi ha dins, però estan construint alguna cosa. I es diu que serà un hotel de Louis Vuitton, però la marca encara no ha confirmat res i la veritat és que no sé quan ho obriran, però és que això és superbonic. Però ens ha explicat la noia que ens està fent el tour que això quan es tregui, tot aquest material que està aquí es cremarà i això contamina una barbaritat, ens ha dit. Bonjour, Paris! Mireu on estic. És Ladybug! Uau! Ara no he gravat gaire perquè estàvem cap allà, o sigui, on estava la típica foto que et fas de la Torre Eiffel i tal, i hi havia un munt de gent allà robant, o sigui, hem vist una família que ha començat a perseguir un home que els havia robat alguna cosa. M'ha donat un cague bastant. Ara, bueno, està una mica relaxat i no hi ha gaire gent, però m'he cagat i ara no gravaré res. I he gravat alguna cosa, però molt poc. I ara anirem a dinar, anirem a un supermercat a comprar algunes coses i farem un petit pícnic perquè a les 4 és quan tenim allò de la Torre Eiffel de pujar. Literalment a tots els llocs on estem anant els agafo referència d'alguna de la Ladybug. O sigui, hem anat a qualsevol lloc era allà sortia l'Adrián fent no sé què, allà sortia... Estic explicant una cosa de Ladybug. Allà estava la Ladybug fent no sé què, o sigui, tota l'estona us juro que vaig agafar-li un vici a Ladybug. Bueno, fa poc vaig veure una altra vegada tota la sèrie. Bueno, tota no, l'última temporada, és veritat. O sigui, m'encanta. Amb Antigasol l'estic gravant. S'ha tornat francesa. A veure, ho explico en català perquè, clar, són de Castellà del Vallès i ja he perdut les meves arrels de Sant Ildefons i d'Hospitalet, del Baix Llobregat i Baix Llobregat, joder. I res, m'ha demanat la meva filla que si li agradava això, que ho gravés en català. Estem pujant la Torre Eiffel per les escales. La meva filla ha parat de gravar i he dit continuo gravant, que vull gravar gairebé tot el que pugi o tot, vale? Ara només podem pujar fins al segon pis perquè el tercer pis està tancat per manteniment. Avui el Max he de reconèixer que s'està portant molt millor que ahir. Tot té un preu en aquesta vida. No, yo primero. Aparta, para, porfa, yo primero. Si el Max es porta molt bé, aconseguirà un bon pas al final d'aquests dies de vacances. Imagina't amb aquest cau i justament que tu en uns dies forat. Feia. Max, on són els teus insanos i insanes? Lelero, tralala. Porcotinho, porcotà. Hola. No podries fer això que fas al TikTok, en italià? Caxarella, mozzarella, esquiviti, cucurella. Ja estem baixant i ara, proper objectiu, a veure si arribem a aquestes pistes d'acá, que la Daniela té il·lusió de, tot i que no vagi d'esport avui, doncs fer algun exercici. Però bueno, em puc treure els texans i fer-me la inflo. He tornat després d'aquesta estona amb el meu pare, que també és influencer. El meu pare és influencer i jo soc infomierda. Estem baixant
I ara anirem, com m'ha dit el meu pare, a les pistes d'atletisme, perquè és que em va sortir fa 4.000 anys, però és que literalment fa un munt de temps, un TikTok a les pistes. I jo el vaig guardar i vaig dir, tant de bo anar algun dia a París, no sé què. S'acaba d'encendre la torre, com podeu veure. He fet algun vídeo així fent marxa, mireu. Però no he fet res, la veritat. He fet 2 rectes allà a tope fent marxa. He marxat fatal perquè amb aquestes sabates com que no. Literalment porto l'esquena cap endavant. Wow, chicos, esto es maravilloso. Todo. Bonjour, bonjour. M'ha tocat un monex, Ja ho he vist. Les pantalons de couleur vert sont de ma mère. Les bufandas, je n'ai pas saber les prénoms en François. Avui, dia 3 de París, anirem al Louvre, al museu. Anirem caminant perquè sí, perquè està bastant a prop, està a 40 minuts. I llavors, doncs, el Max, que és el més petit i que potser li costa una mica més, ha dit, doncs anem caminant. Pues allà vamos. Darrere d'això està el Louvre. Jo pensava que era en una plaça, pues al Triangle. Tio, la Ladybug surt així. Me l'esperava més gran, la veritat. O sigui, és molt xula, És molt xula. Però me l'esperava molt, molt, molt més gran. And I said, Mireu els ulls del Max, que s'han aclarit. Obre'ls, Max! Obre'ls! Obre'ls! Es la primera vez que la compro. Para, obre'l! Obre'l molt. Ara m'ha dit una cosa. No es veu gaire bé, però té el Max els ulls superaclarits ara. Els té superbonics. Acabem de berenar un McDonald's, que és literalment el més econòmic que pots trobar a París. A qualsevol lloc tot és molt car. Ahir, per la Torre Eiffel, vam estar mirant per dinar. Al final no vam dinar quasi res. I una Coca-Cola de 100 centilitres, no, papa, es diu? De 100 centilitres, valia 18 euros. Bueno, ja tot super car. Boníssim. Estàvem acabant de fer el tour i m'he posat a mirar Instagram un moment i he vist que Blas Polidori, crec que es pronuncia així el cognom, és un actor de la Sociedad de la Nieve que bueno, vaig tenir una etapa i entre comilles me segueixo tenint de ser superfan de la pel·lícula, o sigui, vaig arribar a un nivell molt extrem, vale? Tinc la samarreta d'Enzo Bogrinsic de I Love My Boyfriend, vale? Són nivells molt extrems. I a cop i volta, bueno, entro i em surt que està just on estic. En el mateix moment, doncs, feia 16 minuts l'havia posat i clar, m'he posat com boja, li he enviat un missatge, però com podeu suposar no m'ha respost, no? Hombre, ¿cómo me iba a responder, no? Y tristemente no lo he visto. Bon dia a tothom, amb aquesta cara dormida. Comencem el quart dia i últim a París. Ahir també vam fer això, de sortir pel matí a córrer. No sé quina hora és, però crec que són menys de les 8. És el mateix que el Gary de Neva.
Està a la caca. Gente, mirad esto.